La sud. Aneu passant, va? I els assuts. L'assut és molt important. A vosaltres l'assut no sonarà molt raro, però si en Castelldefels ho fot, ja que no tenim molta filla. L'assut o l'assut en valencià no és més que una presa per a elevar el nivell de l'aigua, i que se puga desviar. No sé si m'esteu escoltant. Ei, Marta, tu m'escoltes? aprendiu tu. Mal és que m'he de prengar el nom d'un. De quina la fulla és? Mireu, d'on venim ara, allò l'únic que feia era repartir l'aigua. Per allí no se l'enduia ningú. Quan se n'anaven tots els matins, a les 6 del matí o a les 5, quan eixia el sol, se n'anaven els 4 representants dels 4 pobles, l'únic que sabia cada un és quanta aigua se podria endur del riu aquest dia. M'enteneu? Però potser aquest dia havia plogut i a ell no li interessava agarrar l'aigua. Allí l'únic que feien era el repartiment. Després, cada poble se tenia que apanyar per poder treure l'aigua que li corresponia. Això ja li correspon a cada poble. Llavors, què feien cada poble? El primer que vam fer, ja en època del rei, en l'època del rei, és a dir, fa ja quasi 800 anys ara, el que feien era que ficaven troncs, clavaven troncs dins del riu i cruzaven una sèrie de rames, d'arbres, i feien que l'aigua feren com un xocotet al foc, com una parà. I al fer-la parar, què li ocorreix a l'aigua? Com si jo li fiqués una comporta a una regadora, a una sèquia. Es comença a pujar, l'aigua es comença a pujar per poder saltar aquesta paret, d'acord? I al començar a pujar, el que fèiem era que jo construïa un canal al costaet i podia l'aigua entrar allà. Mireu la meva mà. Això és l'aigua del riu i això és el canal de Vila-real. L'aigua del riu podrà entrar al canal? No pot entrar. Però si jo al riu li fiqué una parà i el riu comença a pujar, arribarà un moment en què podrà entrar al canal. Està clar o no? Molt bé. Això són els assuts. Els assuts són com unes paraes, que primer eren troncs, després eren pedres i al final s'han construït d'obra. Són unes paraes que fiquem dins del riu, però no és per frenar el riu, no és per acumular aigua, això són els pantans. Esta l'únic que fa és pujar un poquet el nivell i que l'aigua se puga desviar perquè cada poble s'enduga la que li correspon segons la distribució que hem fet allà. Està entès? I aquesta és l'assut de Vila-real, i només de Vila-real. Després vindrà l'assut d'Almassora i Castelló, després vindrà el de Borriana, cada poble se construeix el seu. Almassora i Castelló se van ficar d'acord i entre els dos van fer un mateix assut, i en aquest assut serveix pels dos. Però això és un problema de cada poble. Està clar la diferència que n'hi ha entre el que és l'assut, que és propietat de cada poble, de l'estació que és de tots. D'acord? Queda clar? Sí? Bueno, de totes maneres, no m'inventa res tampoc, no creieu que som molt listos. El tema dels assuts, hi ha un animalet que de tota la vida sap fer assuts, el castor, per exemple. Ell no és per desviar l'aigua, ell el que fa és que permetís tindre una bassa allà dins i viu allà dins en la passadissa. I se fa el niu dins de la parada de troncs.